Bueno, jo soc l'Albert Sales, soc investigador postdoctoral d'aquí, de la Universitat de Girona. Yo soy Carolina Maside, soy postdoctoral de la Universidad de aquí, de la UDG. Tecnosperm és un centre d'investigació en reproducció de mamífers, sobretot porcina, però també ens estem especialitzant també en reproducció humana. Y nada, trabajamos sobre todo en conservación de semen, fecundación in vitro de embriones, etc. Doncs, bueno, bàsicament és ensenyar una miqueta què és el procés de fecundació. Vale? Utilitzarem espermatozoides i ovòcits de porc, que bàsicament és l'espècie model que utilitzem aquí a Tecnosperm, i mostrarem una miqueta quin és el procediment i com interaccionen aquestes cèl·lules, les cèl·lules dels ovòcits i les cèl·lules ovocitàries i les cèl·lules espermàtiques. Y vamos a hacer un pequeño taller con los niños para que puedan conocer mejor qué tipo de células son. I tenim diverses làmines en què podem així explicar una miqueta de manera més didàctica quin és aquest procés, i també farem un joc pels més petits. La reproducció és l'objectiu últim de totes les espècies, no? El que volem és les espècies és que es mantinguin en el temps, i la reproducció és essencial per a aquest tema. A més que s'està veient que en les últimes dècades, sobretot la fertilitat masculina, hi ha hagut una davallada de la concentració i motilitat espermàtica, i per tant és important tot aquest tema de la fertilitat, no només a nivell social, sinó també econòmic i mèdic. Y el hecho de poder estudiar en otras especies se puede aplicar a humana, entonces nos permite poder hacer muchas cosas que luego se puede aplicar a humana para mejorar la fertilidad. Creo que va a ser muy interesante y aparte va a ser divertido porque llevamos un juego con los niños, entonces yo creo que va a ser un taller interesante que va a poner a pie de calle lo que es un problema de fertilidad y que realmente se puede realizar, que no solamente es una ciencia, es aplicable actual al mercado. Entonces creo que és bastant cercano. Bueno, bàsicament aquí fem diversos projectes, un dels quals és, per exemple, com influeix la dieta en tot el tema de la qualitat espermàtica i fecundabilitat. Per tant, això crec que és un punt important, que la reproducció no és un tema aïllat, sinó que tots els temes mediambientals, dieta, activitat física o també contaminants ambientals o de l'aigua poden influir en la fertilitat masculina i la fertilitat en general. Per tant, creiem que és un tema prou transversal com perquè tingui una importància rellevant en la línia de recerca. Y luego además también es bastante multidisciplinar, es decir, que no solamente hacemos análisis de reproducción, de calidad seminal, etcétera, también tenemos estudios metabolómicos, proteómicos, entonces es bastante multidisciplinar y se podría realizar en común con otras áreas, de hecho se está realizando en los proyectos actuales. Crec que és un tema prou important com perquè se'n parli més, i no només que a nivell de primària i l'ESO es parla d'educació sexual, però crec que és un tema prou important, sobretot el tema de la fertilitat a nivell social. Crec que és un tema que s'hauria de treballar més, sobretot a nivell d'ESO i potser batxillerat. Els científics, quan diuen un científic, sembla que sigui una persona amb bata blanca, amb els cabells bojos, fent pocions, i realment el que fem aquí és intentar divulgar, a la nit de recerca el que farem és fer divulgació i intentar acostar la recerca a la societat. Va a ser un taller muy educativo y al mismo tiempo divertido. Creo que la noche de la recerca es la nit de la recerca. Creo que es una opción o una actividad social que nos ayuda a que nuestro trabajo, que parece que como que no es como muy inaccesible, se dé a conocer a las personas y se vea que realmente es accesible, que todo el mundo puede estar al acceso.